Hola, benvinguts, benvingudes a la Buyanga. Estem ara mateix en directe a l'Instagram de la Buyanga i de iGràcia, a no ser que estigueu mirant això d'aquí uns dies, que llavors ja no estarem en directe, però ara mateix estem en directe. I volem agrair a iGràcia, a l'Espai Jove a la Fontana, a Ràdio Gràcia, un aplaudiment, perquè estem fent aquest meravellós programa aquí a Gran de Gràcia, en el marc de la marató, la 13a marató, per investigar el càncer. Tenim un telèfon per enviar visums, si voleu fer donacions. Atenció, 33333. Un número una mica 33333. Més fàcil impossible. I al final del programa passarem els nostres números per si ens voleu fer un visum també a nosaltres. Exacte, això també sempre va bé. Estem necessitats també. Oriol, bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé. Bon dia. Marcel, com estàs? Molt bé, amb ganes de programa, aquí una mica olor a botifarra, que aquí darrere estan fent botifarres, però... Després haurem de provar perquè fa molt bona olor, la veritat. I tenim una convidada especial, l'Anna Rosselló. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. Després parlarem amb tu de què fas aquí, serà molt interessant segur. Però bueno, jo sóc l'Àlex Font, com sempre, m'oblido de presentar-me a mi mateix, presento tothom excepte a mi mateix. Sempre. Però és això, estem aquí en el marc de la marató, és important la solidaritat a la qüestió del càncer, és important donar, però també és important tenir una sanitat pública decent que ens estan destrossant, i això trobo que també és important sempre dir-ho. I no estem sols, hi ha altres podcasts, abans de nosaltres hi ha hagut Toc Escapulat, després estarà la Recambra i després estarà el Dia de Gràcia, o sigui que... Fins l'hora de dinar teniu feina aquí. La crem de la crem dels podcasts de Gràcia estan aquí avui... Concentrats. Donant-ho tot. I no sé, si volem anar ja directe a parlar, perquè estan passant moltes coses. Començarem per el nostre gran estimat amic Donald Trump, que no sé si vau veure que això als Estats Units fa la tradició aquesta que perdonen sempre un gai d'indi per això del Thanksgiving, no sé si, i això el Donald Trump perdonant un gai d'indi li fa your pardon is very important, lamentable. Very important, your pardon, i l'altre bueno, doncs aquest senyor està preparant-se ja la invasió de Venezuela amb crims de guerra inclosos, allà assassinant pescadors i coses així, per combatre el narcotràfic, mentre a la vegada treure de la presó a l'expresident d'Honduras, que estava condemnat a 40 anys per narcotràfic. És meravellós això. És una incongruència. La hipotenusa. Sí. Però el millor de tot és veure el Maduro i la seva comunicació política fent reels com si aquí no passés res, fent una cançó dient no war, Not war, peace. Yes, peace. Bueno, People United Day. Jo crec que és el millor moment de l'any. Algun dia podríem parlar a fons de comunicació política. No, però ara fora bromes és molt seriós, tornar a començar amb un conflicte innecessari i bueno, una vegada més l'imperialisme dels Estats Units, no? Que en aquestes ocasions sempre fa el mateix, posa d'excusa el narcotràfic, que hi ha bombes nuclears a diferents països i aprofita per expropiar els recursos i fer-se els seus. Bueno, el tio que va dir que en 2 setmanes a la presidència acabaríem tots els conflictes al món. Sí. I de moment, bueno, ja veieu com està el panorama, no? A sobre és que és imperialisme despullat, o sigui, ja tipus del segle XIX ja, o sigui, és com no s'amaga. No s'amaguen ni dissimulen ja, abans dissimulaven una mica, ara ja ni això. I després tenim la qüestió, Marcel, potser ens pots explicar una mica, bueno, no sé si l'Anna vol comentar, potser ja que la tenim aquí pot comentar de l'imperialisme. Vols comentar alguna cosa del Donald Trump, del Maduro? Millor obviar-lo, no? No, vale. Bueno, no passa res. Després anem a un altre tema, que és el desallotjament de l'Analògica, que és un centre que hi ha, un espai que hi ha al barri de Guinardó. Està programat un desallotjament el divendres 19 de desembre i el BBVA i diferents fons voltors volen fotre'ls fora del barri de Guinardó i al final és molt trist perquè és un espai on la gent socialitza, la gent fa vida cultural, fan també esports dins d'aquest espai i una vegada més el capitalisme vol eliminar aquests espais, no? on la gent pot... Espais autogestionats que no depenguin de l'administració. Exacte, llavors us convidem el 19 de desembre a ser-hi perquè aquest desallotjament no es faci efectiu. Molt bé. No sé si voleu passar ja... Sí. Anem a lo següent. Tenim avui la nostra convidada, com hem dit. No sé, Marcel, vols portar tu aquesta part de... Bueno, si vols. Avui has cedeixo protagonisme. Funcions, sempre parlo molt jo, crec. Sí, avui hem portat a l'Anna, com la veieu, que és una persona no habituada en el programa, perquè ens presenti què és el Correllengua Germanat, que es durà a terme el 19 d'abril
del 19 d'abril a 5 de maig. Llavors és algo que des de la Bullanga volem donar suport, ens sembla una proposta i una iniciativa molt interessant, així que Anna, si ens vols explicar una mica quin és el seu objectiu i com podem participar, doncs encantats. I tant. Primer, moltes gràcies per convidar el Correllengua avui aquí. I explicaré una mica en què consisteix el Correllengua agermanat. El Correllengua agermanat no és quelcom que realment naixi nou, sinó que ja fa anys que arreu dels països catalans se fan correllengües. De fet, naix l'any 93 a Mallorca, a partir una mica de tot el tema de la flama olímpica, del 92 aquí a Barcelona, i en la intenció de defensar el català i fer una activitat també com esportiva que sigui popular, i juntar una mica aquestes dues qüestions. Este interès pels correllengües s'extén a tots els territoris de parla catalana molt ràpidament, i aquí, en el cas de Catalunya, tenim la CAL, que fa nuclis arreu del territori i fa la seva manera o entén a la seva manera el correllengua. Al País Valencià també n'hi ha, a la Catalunya Nord també n'hi ha. Però després dels últims correllengües de primer de Mallorca i després de totes les Illes Balears, que van ser un èxit aclaparador estos últims 3 anys, se va dir hem de fer una cosa molt més ambiciosa, el català, la nostra llengua ho demana, i creiem que és el moment de fer el correllengua més ambiciós que s'ha fet fins ara. És així com naix això, i el dia 19 surt de Prada la flama de la llengua, i de fet surten dues flames de Prada, una que va cap a Bellver i l'altra que va cap a Perpinyà, i així fins al dia 5 passarem per les principals o molts dels pobles i moltes de les ciutats dels països catalans, passarem per més de 500 municipis per aportar la flama de la llengua a tots els racons. Així doncs, acabarem a l'Alguer el dia 5, havent passat per totes les illes i havent recorregut bona part del Principat i del País Valencià també. Llavors, tenim algunes preguntes, perquè clar, això és com molt recent, no? I estem bastant interessats. La primera, i jo crec que és la principal, és com podem participar. Com pot participar la ciutadania d'aquesta iniciativa? A l'hora de participar, ben aviat ja començarem a obrir les inscripcions, ho farem a través del web del Correllengua, que una primícia sortirà d'aquí aviat encara. Titular, Sí, titular, tindrem un web on la gent se podrà apuntar, i també, clar, per impulsar un projecte així hem sumat a més d'un miler d'entitats. Llavors hi haurà els casals populars, espais com l'espai sobre la Fontana, on vosaltres feu el podcast, no? Tots aquests espais estan donant suport al Correllengua, i també es podrà adreçar la gent allí per apuntar-se, i llavors, segons el tram que li interessi, llavors s'anirà distribuint a la gent per trams, perquè cada dia fem un tram i cada corredor farà un parell de quilòmetres. Evidentment, animem a aquells que són més atletes i volen fer molts més i volen córrer més d'un dia, però es podrà participar també de moltes maneres, perquè aprofito també la pregunta, perquè és evident, la societat és molt plural i no tothom pot córrer 2 quilòmetres. Digue-li Rovira, que fuma, no para de fumar. No tothom pot a cap d'any ho deixa. Quin shaming, tio. És un propòsit d'any nou? Sí, la veritat és que sí, però l'últim cop no el vaig complir. Cada any ho diu, cada any ho diu. Bueno, el propòsit d'any nou hauria de ser per a tots córrer al Correllengua. Exacte. Però aquelles persones que, per les raons que siguin, no poden córrer 2 quilòmetres quan la flama arriba al seu municipi o al municipi del voltant, perquè desafortunadament no podem passar per absolutament tots els pobles. Però una cosa, 500 municipis és una barbaritat, És una barbaritat. O sigui, a Catalunya crec que són 1.000 municipis, ja és la meitat de Catalunya, però clar, sumant el País Valencià i les illes, però em sembla una passada, la veritat. Tot i això, ja tenim alguns municipis que ja estan dient «Ui, no passa pel meu». Llavors, no es podia saber. Per la gent que... Jo m'erigeixo un portaveu de la gent que fem 0 hores d'exercici físic a l'any, és gaire viable o no? O sigui, has d'estar realment
Per córrer lo que serien estos 2 quilòmetres dels que parlem ara, està calculat en lo que seria una persona que no està acostumada a fer exercici físic cada dia. De fet, així, a tall d'anècdota, i que a mi em va semblar molt graciós quan m'ho van dir, quan ho van organitzar per primera vegada els joves de Mallorca per la llengua a principi dels 90, el que van fer és que van anar en un cotxe, no? Van agafar un dels 4 o 5 que anava al cotxe i li van dir corre. Va sortir del corre. A mi si em fan això ho faig. Va sortir del cotxe, va córrer 1 quilòmetre i quan va passar aquest quilòmetre vam veure que costava 6 minuts. Llavors, des de llavors se considera que el temps per a fer cada quilòmetre del correllengua són 6 minuts. Són 6 minuts, mira, quina curiositat. Jo no faig exercici, però cada dia vaig estar a tot arreu, llavors. Jo vaig corrent cada dia, llavors. Per 6 minuts dona. 2 quilòmetres te'ls faig. Sí. Més ja no. Però... I una altra pregunta així bastant curiosa, si us preocupa que en els llocs on hi ha més tensió i més persecució a la llengua catalana o a la llengua que compartim als països catalans hi hagi alguna mena de conflicte o que siguin reticents a que la flama passi per aquestes zones. Podria ser el cas d'Alacant, no sé si ho teniu previst, per posar un exemple, espereu que tot funcioni bé. Nosaltres ja hem vist que hi haurà algunes persones o algunes entitats o tant que realment sembla que els fa por que una flama passi d'una mà en una altra en gent corrent, no? Però nosaltres no pararem per aquest fet. Nosaltres considerem que és una iniciativa en bons valors, en la defensa de la llengua, en l'agermanament entre territoris i que al final és cultura popular i per tant no hi ha res que ens pari. El Mazón correrà o no, ho sabeu? Ho podem animar una mica, no? Per què voldries tenir el Mazón allà? L'última persona que m'agradaria que estigui. Que corri tot abans Donald Trump. Està massa ocupat. Bueno, en fi, anava a dir una... Digue-ho. S'hauria d'estar preparant per entrar a la presó, espero. Que faci cinta, no, dins la presó? Com? Que faci cinta dins la presó. Que faci cinta, exacte, així es pot entrenar. Però no teniu por de que us censurin o us impedeixin? Clar que no, si és una festivitat. Estarem preparats. I a l'Alguer com anireu? Perquè entenc que no és triatló, això, no fareu... No, a l'Alguer... A l'Alguer entenc que anireu. Que capullo. De moment, una mica de trampa, del Nadal València-Palma és tan complicat i imagina't a l'Alguer. I ja cap a l'Alguer més difícil, no. Evidentment, ho acabarem de confirmar, però no s'anirà nedant. La part de correllengua a les illes serà dins de les illes i al municipi de l'Alguer igual. Realment, si agafes un ferri i et passes fent voltes al ferri tot el viatge, això jo ho dono per vàlid, vull dir. L'exercici el fes igualment. Sí. Plantejarem una classe de ioga o... Es poden buscar alternatives. Anava a fer una broma, però no la faré. No cal. Estic molt orgullós de TV3 perquè ara al temps posen l'Alguer. Això abans no ho feien. Sempre han posat els abans no ho feien? Crec que l'Alguer no. Però bueno, ja està. Perdó per al bombo TV3. Jo, Anna, no sé si ho saps, però ja vaig fer públic a la Boianga que tinc un tatu dels països catalans, però em falta l'Alguer, tio. Però ens va demanar permís per fer-se el programa. Me l'hauré de fer, o sigui, em falta l'Alguer, l'hauré de fer. Després del correllengua el faré. És posar un punt, ja està. Dos dits a la dreta. Quina vergonya. Bueno, Anna, doncs... I no, hi havia una samarreta, no, també? Sí. És aquesta? Avui porto la samarreta del Correllengua, han fet samarretes, això ja passa als correllengües, no? dels que surt, que seria el de les Illes o el de Mallorca. La idea és que els corredors porten la samarreta, no serà obligatori, però evidentment ningú dels organitzadors és milionari, per tant necessitem finançament també per a poder-ho dur a terme i la samarreta és una de les principals fonts d'ingressos, llavors animem també a tothom a comprar-la. És molt xula la samarreta i em dona unes vibres a la samarreta d'Ara és l'hora del 2014,
Jo en guardo 7 exemplars. Esperem que cabi millor el Correllengua que no tinc pas. de totes les talles, però tinc de totes les talles. No, però la veritat que és molt xula i que darrere surten els municipis, no? Sí, a darrere surten tots els municipis pels quals la flama fa parada. Perquè hi ha municipis on la flama passa però no fem una parada i n'hi ha d'altres que sí. O sigui que no són 500 municipis que tens a l'esquena, no? O sí? No, són menys, clar. Dic perquè 500 és complicat que hi càpiguen a l'esquena. Si no, repte pel dissenyador gràfic. Ja li poden pagar bé. Com ho he dit, he pensat, hòstia, no es veurà. Molt bé, doncs molt xulo, moltes gràcies per venir, la veritat. No sé si voleu... No, que moltíssimes gràcies, molta sort. Nosaltres la Bullanga estarem i el màxim suport a aquesta iniciativa, que la veritat que és molt xula. Xulo. Un aplaudiment pel Correll. Si vols anar, pots marxar i... O si et vols quedar a comentar el següent tema... Si nosaltres no diem vés-te'n, tu fes el que vulguis. Sí. Us deixo l'actualitat per a vosaltres. Vale, perfecte. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Pues anem al següent tema central, que és el rei emèrit. Ha tret un llibre, unes memòries, que... Sí, ens movem una mica. Ha tret les seves memòries, que realment és curiós perquè no li cau bé a ningú. O sigui, mires dretes, esquerres, el que sigui, no li cau bé a ningú al rei emèrit ara. És increïble. És que... O sigui, ni l'Aznar. I ha tret un llibre que es diu Reconciliación. No sé realment amb qui es vol reconciliar, perquè a mi em sembla que és una mica molt unidireccional, com que ningú es vol reconciliar amb ell, o sigui, a ningú li importa. Aquesta és la gran pregunta, amb qui et vol reconciliar? Però ningú, des del PSOE fins a Federico Jiménez Los Santos, fins a la mateixa Casa Reial ha condemnat el llibre, ha dit que era inadequat. José María Aznar ha dit també que era inadequat, o sigui, a ningú li sembla bé el que ha fet aquest senyor, realment. La reconciliació crec que no va... És amb si mateix. No s'està implementant, però és un llibre editat per Planeta, que abans, Marcel, m'has fet saber que jo ja no ho sabia, que l'editorial Planeta va ser fundada per un falangista de la Legión. Per un tio de la Legión. És Espanya, això. El Lara, no sé com es diu de nom. José Manuel Lara o Lara. Que va entrar a Barcelona al 39 i tal. Amb la... Per la Diagonal, no? Amb la Legió, i es va quedar aquí i va crear el grup Planeta. De tal palo tal astilla, no? Realment. Era el president de l'Espanyol? Era el president de l'Espanyol! Això no calia, Això no calia dir. No, la història... Com t'havies guardat, Com t'havies guardat? La història és la història i el Font això ho sap. Hòstia, ara ha quedat fatal, No passa res, Marcel. Això t'ho recordarem Preguntes massa i el tema et dona l'esquena. No parlem de l'Araujo, que s'ha anat a fer un retiro espiritual a Israel, Respecte a la salut mental de la gent, home. No. Que podria haver anat a Montserrat i no anar-se'n a Israel. També és veritat. Però el llibre del Juan Carlos va sortir fa relativament poc, no sé si una setmana, més o menys. Sí, ha sortit aquest mes. Ha batut rècords, és més venut que Harry Potter i que Dan Brown. Però que Harry Potter aquesta setmana, no la història, vull dir, pobre J.K. Rowling, no em diràs que és un best-seller que... Jo estic llegint el guió, no sé aquí és el que posa. Però entenc que ha venut més la setmana de la sortida. Entenc que sí. Home, clar, abans difícilment podia... No, però vull dir que ja ha robat prou al Juan Carlos com perquè ara es faci milionari a partir d'un llibre. Bueno, milionari ja ho és, Més milionari, volia dir. Que el rei d'Aràbia Saudita li va donar un bon... Què dius? Home, clar, és un dels escàndols, que li va donar no sé quants milions. Una part del pastís. Joder, no et fot. L'altre dia vaig veure el Juan Carlos a la ficció, en el biòpic del Jordi Pujol. La pel·lícula aquesta que va fer... el Toni Soler. La de Pare Nostre, del guió del Toni Soler, que sembla a vegades un sketch del Polònia seriós. I hi ha una escena on el Jordi Pujol, quan sap que El Mundo està a punt de treure la notícia dels contes d'Andorra i tot això, el Jordi Pujol, que l'interpreta el Josep Maria Pou, fa una trucada al Juan Carlos just quan havia abdicat, el 2014. I li diu, yo he abdicado y no voy a hacer nada por ti, Jordi. S'expulsa de responsabilitats. Ni pactes del Majestic ni res, o sigui, no... I ara ha començat el judici del Jordi Pujol, però bueno, ens estem desviant. És molt de Borbó, això de deixar la gent que ha fet tot per tu a l'estacada, vull dir, al fons 13 era igual. Però hi ha moltes coses que ha dit el Joan Carles al llibre. Jo, és que no sé ni per on començar, però a mi la que més... O sigui, jo recordo quan fa uns anys... O sigui, va haver un moment quan Joan Carles va abdicar, realment la popularitat de la monarquia estava molt baixa. Molt baixa. Molta gent criticava la monarquia i una de les crítiques més típiques era de que la monarquia la va imposar Franco, no? Ve del franquisme... I els més monarques me'n recordo que no, t'ho rebatien, què dius? No, Juan Carlos, la transició, no sé què. Pues va Juan Carlos i diu al llibre que Franco li queia molt bé
que va tolerar que el critiqui ningú, que sempre el va admirar i diu literalment fui rei gràcies a ell, literalment. I no li agrada que critiquin el régimen, no? No, que no li agrada que el critiquin, que era un gran home, o sigui, increïble. Però que diu fui rei gràcies a ell. Bueno, que hizo pantanos, ¿no? Vull dir, és el que clar, tio, és que és com si a Alemanya hi hagués un rei fui rei gràcies a Adolf. Fui Kaiser gràcies a Hitler. És increïble, és surrealista. Sí. Bueno, si voleu saber tots els contraarguments que tenim contra el franquisme, a l'últim capítol vam tenir tota una secció, podem repassar per ell. Exacte. Van fer. Però és això, o sigui, que em fa molta gràcia perquè sempre ha sigut un argument que s'ha fet servir contra la monarquia i que els favorables a la monarquia mai te l'acceptava, però el mateix rei ho està dient. Home, és que el rei vivia fora d'Espanya, de fet. Va néixer fora d'Espanya. Va néixer a Roma. A Roma, va anar a Portugal. I després va anar a Portugal, Estoril. I després va anar a Espanya. Fins al 48 no va venir a Espanya. I ara està a Abu Dhabi, no? Sí, després va fer caça, que ara estan fent caça de senglars a Collserola, va fer caça amb el seu propi germà. No sé si us en recordeu que va passar això també. Això també... Això no ho diu en el llibre? Això ho diu en el llibre. Ho explica? Això ho explica, sí. Va ser un accident, no? Ell diu que estaven jugant amb una pistola que no estava carregada, o sigui que havien tret com el carregador però quedava una bala, no sé, hi ha alguns tipus de pistoles que treus d'allò però queda una bala ficada i ells no ho sabien perquè eren la recàmera. Exacte, la recàmera. Potser és la reconciliació con su hermano, no sé. Jo crec que la veritat és que no sé, se la sua bastant, en general. Però parlant de la família, sobre el seu fill, diu que sent que li ha donat l'esquena, que no sé què, i que li va dir quan va agafar la corona que no recordis que has heretat un sistema que he creat jo, com si ell fos el... Perquè ell diu que la democràcia l'ha creat ell, Sí, és que no sé si ho sabeu, això, Sí, la democràcia l'ha creat. Oblideu de, jo què sé, Salvador Puigdentí, que al moment... Això no importa, m'importa, els Joan Carles. El creé jo. És ell que va portar la democràcia, no s'entereu. Però no, moltíssimes més coses, vull dir, no sé si... També diu, la memòria històrica diu mentre no s'utilitzi per politiqueig o per venjança ho puc entendre, però no és això el que he observat recentment. Això ho diu pel govern del Pedro Sánchez o què? Suposo. No sé, la veritat que té moltes coses. Després diu coses d'anticatalanisme, no? Si les vols nomenar o... I, bueno, és que de fet, és que ara he vist que m'he oblidat ara pel tema personal, parla de molt de la reina Sofia, que de fet la deixa molt bé en el llibre, sembla ser, li diu que és la millor del món, i diu que li va dir per celebrar junts el 60è aniversari fes una mussaca de pastís, no? De la seva Què? Que fes una mussaca de pastís per al 60è aniversari. És grega, no, ella? Sí, és grega, sí. Tot i que és de la família reial grega que té un origen danès, realment, la família reial. Bueno, sí, al final les famílies monàrquiques europees tires enrere i estan totes connectades. Vull dir, hi ha un incest aquí. Però li va dir de celebrar junts el 60è aniversari de la seva boda i ella no li va ni respondre. Hòstia, això ho diu ell al llibre, no em va ni respondre. I diu que la gran majoria, o sigui, se m'han atribuït moltes relacions sentimentals, diu la majoria són falses. La majoria, o sigui, algunes que no són falses. No, hi ha una minoria. No? Sí, és un vacío legal, no? Quanta gent és la minoria no ho sabem. Diu, com si els homes no poguessin tenir dones amigues. Bueno, sí, però tu mateix estàs admetent que la majoria, però que no totes. Saps? O sigui, és increïble. És que ni es molesta en rebatre les principals crítiques que se li han fet. O sigui, és molt fort. És increïble. Espanya, nois. No, i del catalanisme que has dit tu, diu això que en el seu dia la gent estava molt preocupada pel País Basc i la ETA i tal, però que a mi realment em preocupava més el Catalunya. Ja en aquell moment i tal. Que digui això, em sembla molt fort. Quan el Pujol es posava Farruko, ell sabia frenar-lo i no sé què. Que digui això és molt fort. Si érem els de ni un paper terra i ara aquest tio que eren més perillosos sí, que la ETA. Que un grup armat. Però bueno, és veritat que Espanya, com a entitat, o sigui, no el Joan Carles per si sol, durant els anys de pujolisme el van tenir bastant controlat amb el tema nacional, vull dir, com amb els pactes que va fer Convergència amb el PP, vull dir, com això no va suposar un problema gaire fort per Espanya, vull dir, com... Per això sorprèn que digui això, no? De fet, sí, però crec que es portava bé. Hi ha la frase aquella típica del 23F, que va trucar el Joan Carles al Pujol i li va dir allò de tranquil, Jordi, tranquil. No sabeu això? No. Tranquil, Jordi, tranquil, com dient-li, tranquil, que no, això no. És que en la intimitat tots parlen català, és una barbaritat. Ara la nova monarquia ho està fent, però vull dir, això que tu deies abans del 2014, que estaven en el seu punt més baix de les últimes dècades, el seu fill i les netes estan pujant de popularitat a Espanya, vull dir que no estan molt millor que el 2014. Les enquestes almenys... La idea era aquesta. Sí. Bueno, la filla parla català, no? Sí, quan ve els actes parla català millor que el Rufián, Hòstia. Segons ha dit ell mateix, No? Ja en parlarem del Rufián, L'estic citant a ell, El següent programa ja parlarem de Rufián. Però, sí.
Però què més? Bueno, òbviament Joan Carles diu que el 2017 els van fer un cop d'estat. Els catalans van fer un cop d'estat. O sigui, no... Això em sembla molt fort que s'hagi normalitzat tant això quan ni el Tribunal Suprem ho ha comprat això. És veritat. Si el Tribunal Suprem a la seva sentència no diu que fos un cop d'estat. No. Però ara ho diu tothom. La voluntat de la ciutadania no. Que tampoc es va complir, vull dir. Era un golpe d'estat. I després és molt curiós de les relacions que tenia el rei amb certs líders de Llatinoamèrica. Diu que en general amb tots els dirigents, o sigui, amb Llatinoamèrica, que per els nacionalistes espanyols sempre és molt important i tal, diu que es portava molt bé amb tothom, fossin de la ideologia que fossin, amb l'excepció d'Hugo Chávez, que va fer-ho de ¿por qué no te calles? Però diu que en Fidel Castro, per exemple, que es portava molt bé, que cada any li enviava, no sé si per Nadal o quan li enviava... Puros habanos i tal, i que tenien molt bona relació amb Fidel Castro. Sí. I aprofitant això, el Maduro no es porta bé, no?, amb la corona espanyola. De fet, recordo que durant el procés hi ha un vídeo donant suport a... Amb una estelada. És dels pocs que ens va donar suport. Dels pocs que ens va donar suport. Sí. Bueno, si es vol exiliar, potser a Casa del Font i a Espai, no? No crec, la veritat, no m'interessaria gaire. Però sí, no sé, diria que això és una mica, bàsicament, el llibre aquest, molt mal rebut en general. Bueno, serà aquest Nadal serà un superventes, això. Segur, ja. Però que la Casa Reial hagi dit que és inadequat i imprudent i tal, realment mostra fins a quin punt. Aviam, com a regal troll em faria gràcia, com per Nadal. Jo dic que el regale... Amic invisible... Enemic invisible, està bé. Jo dic que la meva curiositat com a historiador em pot una mica. Per això t'ho dic mateix, si tu... No. O sigui, aquí a la Bullanga ja m'ha explicat tot el llibre i ho hem fet perquè la gent no el compri. Ja, també és veritat. Ara potser obtenim efecte bumerang i li fem publicitat. No, s'ha de robar, robeu. Vaig mirar el preu. Quan creieu que costa? 30 euros, 35. Costa més o menys que el peluix de la Cat. Hòstia, el peluix de la Cat. Més o menys. Costa menys. Menys que el peluix de la Cat. El Font és fan número 1 de la Cat, per si no ha quedat clar en tots els programes. És lamentable. S'ha esgotat el peluix ja. Ja s'ha esgotat? Crec que sí, s'ha esgotat. Però en tornaran a fer? Home, espero que sí. És un superventes. Bueno, ja sabem que regalar. Una jugada mestra de la porta, una més. Quan val el llibre? Val 23 euros a la Casa del Llibre. Bueno, i mentrestant el president de l'Espanyol creant el grup Planeta. Si al final és que cada club té... No em facis parlar, Rovira. Sempre ens calentem amb el tema Espanyol-Barça. No passa res, Marcel, no passa res. I el Marcel amb el podcast anterior m'està dient a l'orella visca el Sant Andreu, Vull dir, no sé com... Que no diguis això aquí, que ens faran el programa, Que ens faran el programa. Era per cancel·lar-lo una miqueta més. Bueno, és igual, els toca escapulat deuen estar contents. Em fa cosa riure perquè la primera vegada que he rigut al principi del programa m'ha sortit un mocarro. Para. Estem aquí gravant en acte. Això no cal dir-ho en directe, sisplau. Ara, potser hi havia gent que no s'havia donat compte i tothom... No, jo ara miraré quan acabem. Però bueno, deixem el Joan Carles a Abu Dhabi, que està per ser una illa. O sigui, està illes artificials. Està a Abu Dhabi, però de tant en tant va a Galícia com a... Sí, a Sant Xenxo, a fer-ho de les fregates, no? Sí. Bueno, que es quedi allà. Que es quedi allà i que, no sé... Si pot anar tota la família millor. Aquest intent de reconciliació crec que no ha sortit gaire bé. Però bueno, per acabar tenim una última secció, Marcel. Sí, jo, com sabeu, sempre fem alguna secció al final del programa, així més divertida, més amena, no? I avui us he presentat un joc que es diu el joc de la cadireta. És una mica una imitació de la sotana, perquè adivineu, en aquest cas no un jugador de futbol, sinó un diputat del Parlament de Catalunya. Qui diu que copiem nosaltres de la sotana i no que la sotana ens copia a nosaltres? Per favor. Jo els noms del Parlament de Catalunya d'aquesta legislatura els porto molt malament. No, és de qualsevol legislatura. Vale. Sí, des de que es va... Però del Parlament. Del Parlament de Catalunya, sí. Llavors jo us dono algunes pistes i a cada pista teniu que dir un nom. Quina olor que fa. Fa molt bona olor. És increïble, perdó, És que fa bona olor. A botifarrona. Bueno, us dono la primera pista. Podem fer un rànquing. Pot ser algú que ho fem rutinari cada programa i qui perdi... Sí, si ho fas tu, ho has de fer tu. Li fem un enemic invisible, val? D'acord. El llibre. Li regalem el llibre. La primera pista, aquest diputat o diputada és nascut a Barcelona, és advocat, diplomat en dret mercantil i té 63 anys. Hòstia, però d'aquests, la meitat del Parlament de la legislatura són així. Literalment. Però si hi ha molt politòleg. Ens pots donar la pista de partit o no? No, és nascut a Barcelona, un diputat nascut a Barcelona, és advocat, diplomat en dret mercantil i té 63 anys. Barcelona ciutat o Barcelona província? Barcelona ciutat. Era més fàcil el d'esto que va fer el font de la selectivitat que això, tio. Digues un nom i anem a la següent. És que no en sé, tio.
És que no podem fer més preguntes ara. O sigui, hem de... Bueno, dieu però 63 anys ara? Sí, 63 anys ara, nascut a Barcelona. Artur Mas. No. Nascut a Barcelona, dret mercantil... 63 anys... Jaume Giró, jo què sé. No. Vale, la segona pista, va. Va ser diputat al Parlament de Catalunya durant 3 anys, del 2010 al 2012. Del 2010 al 2012. Nascut a Barcelona, té 63 anys, és advocat en dret i ha estat diputat al Parlament de Catalunya durant 3 anys. Del 2010 al 2012. Hòstia, aquest xungo Marcel, tio, et passes molt, És tan difícil. Jo no tinc ni idea, ara mateix. Pensa. Aquí darrere diuen Miquel Roca. 2010-2012, començava el tema del procés, només va estar 3 anys... Hòstia, tio, ni puta idea, la veritat. Va, digueu ja, passem al següent perquè no tenim ni idea. És que no sé. Bueno, seguim. Va ser regidor a l'Ajuntament de Barcelona, també. Sí, va ser diputat i va ser regidor. Jordi Hereu. No, hòstia, aneu molt verds, No va passar pel Parlament després de ser alcalde? Va, una altra pista. No s'ha pronunciat sobre el genocidi Palestina i té una foto amb la bandera de l'estat d'Israel. Ah, vale, Joan Laporta. Hòstia! Joan Laporta! Ens han pintat la cara. Sí. L'altre és conegut per caure-li malament a Leo Messi. O sigui que aquesta ja era... Eres el Partit de Solidaritat per la Independència, no? Sí, exacte. Sí. Vale. I després què se'n va anar? De regidor? Amb Esquerra. Amb Esquerra Republicana. Sí. Però què és això? I mentre estaven destrossant el club, el Rossell i aquests imbècils... Aquests cracs, depèn de com ho miris. Bueno, des del teu punt de vista, clar que sí. Sí. Bueno. Quin era l'últim? Que no li caia bé, és conegut per caure-li malament a Leo Messi. Ah, sí? No ho sabia. Home, ara aquesta última etapa no s'ha portat molt bé. A TV3, quan van fer l'entrevista a cadascun, havien de fer va ser molt creepy això, havien de fer una abraçada a un maniquí amb la samarreta del Messi, i dir-li una miqueta que li dirien, rotllo, Messi, ets molt important. Era bastant criminal, això. I va arribar i després va fer el burofax i va acabar marxant. Acabar malament. De fet, el Messi va tornar al camp així de manera amagada. Però ha quedat lacat, té. Mira, et regalaré el periquito, que té més anys d'història i ja està. Deixa'ls que van 600 aquesta temporada, deixa que estiguin contents una mica. A l'Europa no té animal, no, encara? L'Europa no té mascota, l'Europa. Què podria ser? Una mascota... Un mapa d'Europa, no? Hòstia, tio. Et pagaran, en aquest barri. Per què es diu Europa? No ho sé. És que l'animal així que hi ha per Barcelona és el senglar, però un senglar... Hòstia. Ara tenen la pesta, vull dir... Un colom. Ara tenen la pesta negra. Un colom. Ja, quan vaig veure la pesta ja vaig dir que el que ens faltava ja... La pesta... O sigui, vaig veure nostres humans si és l'Espanyol i no teniu el periquito, hauria de ser un altre animal perquè no sou de Barcelona, sou d'un altre poble, llavors hauríem de veure quin és l'animal de Cornellà. Un peix de riu, del Llobregat, una truita... Jo crec que hem d'anar pagant ja el programa. Però no tens un altre... Pensar que diries més. No, ja està, era aquest només. Heu quedat molt malament. Cap punt? Ho hem sabut abans la gent que tenim de públic que no vosaltres. Collons. Pues res, ho deixem aquí. Moltes gràcies a iGràcia, de nou. Ha sigut meravellós. Un aplaudiment. I a Ràdio Gràcia també. A Ràdio Gràcia, a l'Espai Jove a la Fontana, la Marató de TV3. A tothom. Seguiu-nos, sisplau, a xarxes, la Boianga Podcast. La Boianga estem a Instagram, a TikTok. De Twitter van marxar. De Twitter van marxar per protestar contra l'Elon Musk. No ha servit gaire. Segur que ha afectat tant a la plataforma que un compte de 25 seguidors sortís d'allà. Twitter està plorant cada nit a les 9. L'Elon Musk està plorant cada nit a les 9. El Carbassot fa el que pot. Exacte. I anem a menjar una botifarra ara, no? Sí, i una cerveseta, sembla bé. I tens el següent podcast que és La Recambra. La Recambra i el Dia de Gràcia. És el Dia de Gràcia. Sí, per bé, mira, ja estan allà. Ja estan escalfant ja. Pues res, ho deixem aquí, no? Ens marxem i visca Catalunya. Lliure.